Establir un pla a 10 anys per reactivar l'economia de la ciutat d'Inca és l'objectiu de la Mesa per la Competitivitat que el Govern de les Illes i l'Ajuntament han anunciat que es constituirà en manco de 4 mesos. El nou òrgan, que estarà participat per empresaris, sindicats, associacions empresarials i institucions, tindrà com a primera tasca fer una anàlisi en profunditat de la situació del municipi. Nosotros tenemos que hacer una apuesta decidida por un empleo de calidad La industria es un empleo de calidad, genera oportunidades de empleo, genera oportunidades de empleo digno, cualificado. Por tanto, tenemos que hacer una apuesta también por la industria y por el comercio. Por tanto, nos ponemos a disposición, como no puede ser de otra forma, del ayuntamiento, para trabajar desde ya y conjuntamente en un diseño ambicioso y en el que empezamos a trabajar conjuntamente. Nosotros empezaremos coordinadamente con el área de formación. También se debatirá sobre los diferentes sectores de la economía inquieta y el seu futuro. Així mateix, s'aniran establint objectius sectorials. Dins d'aquesta mesa per la competitivitat, on estaran representats tots els sectors, volem xerrar de la posada en marxa i la configuració de diferents plans estratègics, com és un pla estratègic per al comerç local, un pla estratègic per, eh, per l'ocupació i la formació, un pla estratègic d'empresa, i un pla estratègic de nous models industrials. Per altra banda, durant la reunió s'ha destacat el problema que pateix el municipi en qüestió d'ocupació per la manca de polítiques adreçades al col·lectiu més vulnerables i castigat per la crisi econòmica, en especial els joves i els aturats majors de 45 anys.